El futbol femení, a ple segle XXI, encara és tractat per molts com una categoria poc seriosa o utilitzat per altres només com eina per aconseguir subvencions i donar un toc exòtic als clubs, però sense un recolzament real. Des de fa 5 temporades, l'agrupació esportiva La Salle Premià aposta fort per les seves jugadores i per crear una escola i un prestigi al futbol femení. De fet, és l'únic club amb 3 equips femenins a tot el Maresme. Un rècord de jugadores tenint en compte que alguns pobles, capitals de la comarca, no en tenen ni un. Fa 5 anys, l'agrupació esportiva de La Salle Premià va iniciar un nou projecte, amb la creació d'una categoria femenina al club. L'objectiu era donar l'oportunitat a les noies que els agrada el futbol a aprendre, formar part d'un equip, gaudir del seu esport favorit i amb les mateixes atencions que qualsevol equip masculí, amb tècnics que es preocupen de les seves necessitats i entrenadores que són jugadores en actiu del primer equip. Això, que sembla lògic i normal, encara no ho és. Al futbol femení encara costa molt que els pares apuntin a les seves filles i les vagin a veure als partits. La Salle Premià en aquest temps ha creat un prestigi i va en camí de tenir escola pròpia. Van començar amb una plantilla petita i ara són 33 noies al sènior, de les que només es poden inscriure 25 i jugar 18. Tenen un cadet i una categoria on junten noies de 10 a 14 anys, la infantil. Aquesta temporada el sènior ha quedat segon a la segona divisió amb incorporacions de noies inclús de fora del Maresme. La resta de categories juguen en futbol 7, on han assolit llocs en quarta i cinquena posició de les seves lligues. Mica en mica han estat agafant el prestigi que ara són un club sempre convidat a tornejos d'estius, dels quals han guanyat algun o quedat en segona posició.